L'exposició, d'alguna manera, neix de l'obra escrita de la Fina, no? És a dir, la nostra idea és que l'exposició d'alguna forma continua aquesta publicació dels seus textos, que era el Paraules fèrtils, però nosaltres sempre mantenim que en dibuix, pintura i text ell està expressant el mateix, però en diferents universos, per dir-ho d'alguna manera, expressius. La Fina dibuixa cosmologies, en aquest anar de la terra a l'aigua, al cel, al món dels esperits i de les estrelles. Quan comença a tornar a agafar el llapis i la pintura i el paper i la tela, ella sap que l'art ha de ser simbòlic. Diu, l'art és sagrat o no és? A vegades són paisatges, a vegades són allò que hi veu, els ocells, les plantes, els fruits, les flors, els arbres amb els quals ella té molta relació, i a vegades són els éssers que se li apareixen, d'alguna manera, en tot aquest recorregut. Tot d'una ella també dibuixa des de l'espai, se situa és la mirada de l'ocell. Els ocells lliures per ella són les ànimes blaves perquè són esperits lliures. I ella, com a esperit lliure que vol ser, situa la mirada des del cel. I molts dels seus paisatges, sobretot els de paper, són molt interessants perquè mostra aquesta mirada de l'ocell que vola, aquest moviment del cel. I ens explica que ella se sent arrel, es sent arbre i es sent fruit i llavor, fins i tot. Però ella ho viu d'una manera tan intensa que ens explica com el món neix d'aquí, com ella és una sirena, esdevé una sirena, ella es fa aigua, ho explica en els textos i ho pinta en les seves imatges. Llavors, tota la seva obra neix a partir d'aquí, d'un agraïment, es podria dir gairebé, al cosmos per la seva diversitat, per la seva bellesa, i d'alguna manera d'una voluntat de formar-ne part i d'expressar i reconèixer que en forma part. El blanc, que és un espai de silenci, però és un espai viu, és aquest espai de vida. El blanc de la tela és un espai a través del qual la Fina entra dins l'espai de la vida, entra dins el temps còsmic i connecta amb el mite de fet. Ella pinta amb els ulls tancats. Una pintura que no és pintura en el sentit clàssic, d'aplicar uns principis de composició, etc., sinó és deixar que la mà es mogui, que el gest es mogui, que el traç vibri, visqui. En algun moment nosaltres parlàvem que eren obres vives, línies vives en el buit. Aquesta idea d'un cosmos que viu i que està viu sempre, doncs es transmet amb aquestes línies vives. És vibracions, és moviment subtil, molt subtil. La vida i el moviment com a elements claus, conceptuals i formals alhora, i que aquesta obra és una expressió de la vida en moviment, al final. Som pols d'estrelles, som esperit, som immaterials, som metafísics, que hi ha altres mons que no són la pura matèria que pots tocar i palpar, sinó deixa't anar i pensa com els nens, que tenen capacitat d'aquest pensament màgic de creure's i inventar-se coses que són tan reals com que ara estem tu i jo i nosaltres tres aquí. Si alguna cosa en podem aprendre, doncs fantàstic, no? I ella a la Fina també diu una altra cosa, diu, home, clar, al segle XX va passar moltes guerres, no? I és normal que l'art fos trinxador, dolorós, matèric. No, escolta, hi ha un altre espai. La meva obra és alegre, celebra la bellesa del món, la bellesa de l'univers, la bellesa de les persones, la bellesa està aquí, celebrem-la, siguem alegres i siguem feliços, ella ho diu. Ara sí que hem acabat, no? Crec que sí.